Estem a Calella, estem a la fàbrica Llobet Gorí, on estem celebrant el quart Catalunya Open Darts. Aquesta competició és puntuable pel rànquing mundial de la BDO i de la World Darts Federation. La particularitat d'aquesta competició és que és l'últim puntuable abans del tall final, on seleccionen els 32 millors esportistes per jugar al Campionat Mundial de Darts. Per tant, aquí se sumen els darrers punts per després extreure els caps de sèrie del Mundial de Darts individual. La participació d'enguany ha augmentat per quart any consecutiu. Hem incrementat fins a 215 esportistes, repartits en 188 esportistes al quadre masculí i 29 al quadre femení. Contem amb la Sharon Prince, actual vigent campiona del Catalunya Open. De fet, és la campiona del Catalunya Open regnant perquè porta ja 2 edicions consecutives guanyant. També tenim tots els esportistes, els millors esportistes de Catalunya, els esportistes de la selecció catalana, que van acompanyats també dels millors esportistes d'Europa, principalment del top 30 al top 100, que són els que necessiten sumar més puntuació i més punts per després del rànquing final del Mundial. Evidentment, l'esport català, i a més amb el tema d'Ardus, cada vegada va amunt, amb la Federació Catalana ens està ajudant, vull dir, els jugadors estan pujant de nivell i ja podem enfrontar-nos a qualsevol nació europea, és igual que sigui Holanda, que sigui Anglaterra. Han estat molt fortes, vull dir, a les semifinals, els 4 que han arribat, han sigut per mèrits propis i espectaculars, partides espectaculars de primer nivell. Per primera vegada, un esportista català i a més de la selecció catalana, en Carles Arola, i a més, esportista local de Calella, s'ha proclamat campió del quart Catalunya Open Darts. La final l'ha disputat contra en José Sousa, un esportista d'origen portuguès afincat a Catalunya des de fa molts anys, que el podríem considerar també com a esportista català, que malauradament amb la final ha fallat molt els dobles i que en Carles Arola ha aprofitat excel·lent amb un promig d'un 89% en efectivitat i en average, que ha sigut brillant i excel·lent. A la quadre femení, destacar la participació de la Laura Damont, que ha sigut finalista i que ha perdut davant la reina del Catalunya Open, que per tercer any consecutiu ha assolit guanyar, que és la jove holandesa Sharon Prince, que ha estat imparable en una final on no ha fallat gaire i que ho ha clavat tot. Crec que cada any venen més dones i més estrangeres i això vol dir que consideren que aquest campionat és important.